L'asma és una malaltia crònica, és una malaltia que inflama l'epiteli bronquial de les vies aèries i aquesta inflamació és el que provoca els símptomes dels pacients. La triada clàssica és ofec, xiulet i tos. Aquests són els símptomes més freqüents. D'una manera directa, les causes no se saben ben bé, però sí que sembla que s'impliquen sobretot fenòmens de tipus immunoal·lèrgic, seria de les causes més freqüents. De vegades també hi ha algun tipus d'infeccions víriques o algun altre tipus d'infeccions bacterianes que si es produeixen en unes determinades edats, així a la infantesa, doncs també poden predisposar a que pugui aparèixer aquest tipus de bronquitis asmàtica. Aquestes serien les causes més principals. També és cert que avui en dia, doncs, amb tota una sèrie de pol·lucionants ambientals, de contaminació atmosfèrica, etc., doncs, també poden influir. Bàsicament hi ha dos grans tipus, els que tenen un perfil immunoal·lèrgic molt clar, molt demostrable, i uns altres que tenen un perfil immunoal·lèrgic no tan demostrable, més baix, i dintre de cada un d'aquests tipus també hi ha subtipus. En alguns predominen més l'al·lèrgia, en altres no predomina tant l'al·lèrgia, en alguns predominen una sèrie de cèl·lules que intervenen en la inflamació i en uns altres doncs, no predominen tant. Pot ser greu, pot ser una malaltia greu. Bàsicament el tema està en que aquests malalts tenen èpoques en què poden estar pitjor, que es poden tindre el que diem exacerbacions o agudizacions, i de vegades aquestes agudizacions poden ser lo suficientment greus com perquè els pacients hagin de no només anar a urgències i ser atesos urgentment, sinó que alguna vegada doncs, poden requerir algun tipus de teràpia doncs, més de cures intensives, i en alguns casos doncs, això doncs, sí que posa en perill doncs, la seva vida. No?